Neymar per Luisito. Luisito no punta entre l'àrea per l'esquerra. Continua Luisito a la centrada. Show gol! Show gol! Show gol! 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 Gol de Messi, que estava enxufat, gol de Messi, que estava ficat, gol de Messi, que és el millor. La jugada del Barça, la passada de Neymar buscant a Luisito. No hi ha fora de joc, tireu si voleu, tira l'arquitecte si vols. La passada de Luisito amb l'exterior perfecta i Messi apareix al segon pal i barraca de Messi. Gol del Barça al minut 4 de la primera part. Barça 1, Leganés 0. Guerra de Messi. El xut de Messi. Xau gol! Xau gol! Xau gol! Gol que val una lliga! Gol de Messi, gol del Barça, el Barça no està fi, però apareix el millor del món per clavar un golaç descomunal. El penal ben llançat de Messi i la barraca de Leo Messi amb l'exterior, amb ràbia, ajustadet al pal. Gol del Barça, gol de Messi! I Leo Messi, que pràcticament no l'ha celebrat. Foli, foli, Casals. Súbela. No, no cal plorar, que el bon Barça tornarà i la lliga encara és possible. Vinga, anima, que avui el Barça guanyarà i el bon Messi ha marcat. Gol del Barça, gol de Messi. Estem descoordinats com el partit, com el Barça, però no passa res. 2-1 guanya el